mem, fill de set pares, on eres tu avui de matí, eh? Ai, que no m'ho creuràs, mira, escolta'm. Tornava del cudi i m'ha pegat una I punyida. què feies al cudi, me l'expliques? Deia que plouria avui per al cudi, eh? Ja m'ha dit que anava a cercar caragols. Cago en sa puta, m'ho devo escoltar. Amem, va ple de fang, pots saber que hagi anat a cercar caragols. Jo el crec, el meu pare jo el crec. Esteu que... Quin mal de panxa. Escolteu-me bé, mem. Escoltant? Tornava del cudi i m'ha pegat una punyida. Oh! Em sembla la sort que havia 712. Mare meva! I he dit, bé, agafaré el desvió cap a Cas Capellans i m'he aferrat a la ventanilla del cotxe, allà on hi ha les mates que pots anar cap a la playa de vora l'hotel. Oh, Déu meu! I he posat les mans així a la ventanilla i he estirat el cul per enrere. Saps què te vull dir? En sots nois que toquin la porta, les mans aferrades a la ventanilla i després fa que pugui quedar tranquil, vamos. I doi... En sa mala sort, que ha vengut la policia i m'ha dit, senyor, senyor, ¿qué está haciendo? Què li has dit? ¿Qué está haciendo? M'ha dit. Saps què te vull dir? Jo què li havia de dir? Ser caragols? Estoy cagando! Li he dit, estoy cagando! Has estat ràpid! Què s'ho fet vosaltres? Li he dit una mentida. Oh? Ai. I m'ha dit, levante las manos! Me cago en Déu! I ha fet, ai! I l'he aixecat, i claro, en Sinasi, he pegat damunt sa merda! Hòstia. He pegat damunt sa merda! I tu per què me mires així? Que és que mai t'has segut damunt la teva pròpia merda. Què? Vosaltres no cagueu? No veureu com caguem mai quan heu tornat gats a que vostre? Mare que ho dius, pot ser que... Cago en sa puta. No me miris així, t'he dit, te rebentaré encara d'un merda en el cul. Te el fregaré per sa cara, coltes cap. Ai! M'he fet olla jo mateix. M'he fet olla jo mateix. Ai, els berberechos! Ai! No hauria d'haver anat a berberechos. On s'ho vermut, esteu collons. Ai! Bé, vols seré sincer. M'he trobat a Can Capet, he fet tot gin tònic i he pegat un pinyol, au. Que vos donin per culo tots. I no m'ha convidat, joder! Man, reina, no estic molt fi, però vols que pegui un pinyol allà darrere? Vinga, vale. Ah?